Avui molts dels drets de ciutadania, drets constitucionals, drets humans, drets reconeguts en mil i unes lleis i mil i uns documents, estan vulnerats, no s'atenen. I només els hi poso 3 exemples. El dret a l'habitatge no s'està complint. Felicito des d'aquí a la plataforma d'afectats per les hipoteques per estar atenent aquest dret, en concret i en un lloc molt recent, amb l'alliberament d'un bloc de pisos i la seva obra social, l'obra social de la PA, perquè estan demostrant que ja que l'administració no atén aquest dret, grups de ciutadans organitzats poden fer-ho i se senten més responsables per fer-ho. Dret a l'alimentació tampoc s'està complint. Hi ha persones que passen gana i que estan en situació d'infraalimentació. Felicitar aquí a la mesa d'entitats i tot el grup de persones i entitats que estan duent a terme diferents projectes a l'entorn d'una alimentació per a la ciutadania de Girona, una alimentació amb dignitat, cuinem plegats, menjadors a les escoles, restaurants del cor, etc. Per tant, una vegada més, un grup d'entitats es fan càrrec i es tiren a l'esquena un dret que no s'està complint. I el dret a la vida digna. Moltes persones estan passant fred aquest hivern perquè no poden obrir la calefacció. Han de menjar cru perquè no poden cuinar, perquè no tenen gas. Han d'anar a buscar aigua a les fonts públiques de la nostra ciutat perquè els hi han tallat l'aigua. Per tant, l'objectiu de la llei del mínim vital garantit és aquest, el d'abordar la pobresa a Catalunya d'una manera contundent. Una llei que asseguri que totes les persones sense ingressos estables que es trobin en situació de risc de pobresa o exclusió social tinguin assegurada la cobertura de les necessitats bàsiques en els aspectes essencials per a una vida digna. És a dir, una llei que desenvolupi el conjunt de les mesures de rescat social imprescindibles en aquest moment, que es concreta en 4. Una renda garantida de ciutadania, en els termes previstos en l'article que els he comentat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Un segon punt d'aquesta llei del mínim vital garantit seria l'accés a aliments saludables necessaris per a la subsistència, la millora i potenciació de la distribució d'aliments i l'aprofitament de productes consumibles però no comercialitzables. Un tercer punt seria la disponibilitat dels subministraments mínims bàsics d'aigua i energia, per enllumenat, calefacció i per cuinar, en termes d'habitabilitat, salubritat i higiene. I un quart punt, la disponibilitat d'un habitatge o un allotjament digne en cas de pèrdua de l'habitatge per raons d'insuficiència de recursos o de desnonaments. És per tot això que nosaltres hem presentat aquesta moció, que sol·licitem que el Parlament de Catalunya elabori i aprovi aquesta llei del mínim vital garantit i també demanem que l'Ajuntament de Girona expressi el seu suport a la iniciativa legislativa popular que ja s'ha començat a difondre per la renda garantida de ciutadania i que l'Ajuntament hi doni suport per la dignitat de les persones o famílies que es troben en situació de pobresa també a la nostra ciutat. Gràcies.